Bon dia a tot el món. Avui la Biblioteca de Manuel vos presenta les novetats de llibres que tenim en literatura infantil i juvenil, sobretot infantil en aquest cas, perquè veureu que quasi tots els llibres tenen una enganxina blava que vol dir fins a 6 anys. Així que comencem. Mireu, comencem per ací. Tenim un llibre de cartó prou gros davant de casa meua. D'acord? És per a gaudir de diferents situacions i de diferents animals. Un altre llibre de la col·lecció Quién, Dónde, Cómo, d'acord? Que és desplegable. Vegeu? I no vos dic res més. Heu de descobrir-ho. Així tenim dos llibres d'activitats, d'acord? Una més enfocada a l'origami, origami per a xicotets, i per a xicotetes, si n'hi ha alguna criatura que està interessada en l'origami, pot començar amb aquest llibre. I mireu quin llibre més guapo, 501 activitats sense tele. Mireu, és com un recull d'activitats ordenades per tipus, a l'aire llibre, de ciència, de música, etc. I trobareu coses per a fer si voleu en algun moment deixar de veure la tele i penseu que vos podeu avorrir. Així continuem amb cançó per a dormir les feres. Cançó que té a veure amb els animals de la selva. Mireu quines il·lustracions. Per així continuem amb germanastra. Imagineu que la Cinderella tinguera una germanastra, no vos ho imagineu perquè ho sabeu, però que fora diferent ella a tot el que mos han contat fins ara. Doncs així trobareu un llibre diferent. Llibres diferents, per a què serveix un llibre? Així ho podeu descobrir. Aquest llibre és ben divertit perquè és noms estranys d'animals. Et dius com? Perquè sabeu, és una oficina per a canviar-se el nom i n'hi ha multitud d'animals que no els agrada el seu nom, així que van allí i se'l canvien. I és tot el que passa. La gallina xica, la gallina que posava ous diferents. ¿Quién compra un rinoceronte? Doncs això hem de preguntar-nos, qui compra un rinoceront? Allò ho podeu descobrir. La vaca del bric de llet. Que dins del bric no n'hi ha vaques? No? Ostres, doncs n'hi haurà que explicar-li al xiquet del llibre, que pense que no ho sap. Dos llibres ben divertits per a jugar un poc. Dos como ninguno. En este llibre n'hi ha que trobar les parelles. I en este llibre, qui, què i on te fan preguntes i amb les pistes que et donen n'hi ha que contestar correctament la pregunta. Vos anime a descobrir-ho. Quan jo vaig néixer, un llibre amb unes il·lustracions absolutament encisadores, d'acord? Tot allò que va descobrir un xiquet o una xiqueta quan va néixer. Monkey, un llibre per a molts menuts perquè no té paraules, però encara que no tinga paraules, es pot entendre perfectament. Un clàssic, Hansel i Gretel. Dos llibres en anglès per a completar la col·lecció de llibres per a menuts i menudes en anglès. Completament en anglès, fixeu-vos, tenen dos enganxines blaves. Dos enganxines blaves, no són els únics. Tots els llibres que tinguen o bé dos blaves, dos roges, dos verdes, dos grogues, són llibres en anglès. I teniu, de totes les edats, llibres escrits íntegrament en anglès. Animeu-vos, que no és tan difícil. I dos llibres relacionats amb la música. Paco i l'orquestra. D'acord? On podeu anar tocant. No es veu, n'hi ha que donar-li a l'on, una cosa molt interessant, això de donar-li a l'on, i on si apretem, sentim, teòricament. D'acord? I Ai que em trenco és cançons populars, infantils, en valencià, d'acord? I que van acompanyats, recordeu-vos sempre, d'un CD que n'hi ha que col·locar així i que se presta amb el llibre. D'acord? Anem a posar-li l'off així per a no gastar pila i repassem i arribem als últims, que són més diferents. Un año con las cigüeñas, un llibre sobre animals. Un llibre per a més menuts sobre animals i les cigonyes. Un còmic per a juvenil,
per a més majorets, d'acord? Ja sabeu que tenim prou còmics a la biblioteca i que sempre intentem augmentar la col·lecció. I així, el primer d'una col·lecció nova, Zona Zombie, per a majors de 10, d'acord? Encara que ja sabeu que esto és merament orientatiu. De 9 anys també podeu agafar-lo. I de 12, si vos avellís. El secret de Maurice Ville, d'acord? I, bueno, un llibre fàcil de llegir i que espere que vos agrade. I fins així les novetats en literatura infantil i juvenil a la biblioteca. Vos esperem!